Hola a tothom, soc la Nila López i soc activista en primera persona, soc activista d'Obertament per la salut mental i obro aquest canal de YouTube per poder parlar de salut mental, per parlar del projecte Estat d'Ànim, de l'associació Estat d'Ànim, Cultura i Salut Mental i us explicaré més o menys de què va. Aquest matí hem fet la presentació del segon any de publicació. Hem presentat també el comitè editorial i hem presentat l'associació Estat d'Ànim, Cultura i Salut Mental. Però, bàsicament, comencem al principi. Estat d'Ànim és un projecte que neix en format de fanzine, en format d'INA A5, en format petit, d'unes 28 pàgines cada fanzine, i no té una estructura clara. Cada fanzine és diferent, conté entrevistes a professionals, conté articles, conté un còmic, que és el còmic del Marc, el Lluc i el Jan, conté una activitat, que és el que s'hi cou, que és una activitat final del fanzine, per poder posar en pràctica fer una reflexió del fanzine, del que has après o del que s'ha vist en el fanzine. I aquest primer any s'ha publicat bimensual, cada 2 mesos hi havia una revista, en total són 6 números, i el primer número vaig decidir dedicar-lo a l'estigma, perquè és un concepte, és un problema afegit a les condicions de salut mental que patim les persones i que és un agravant de la nostra situació, perquè si t'has de preocupar pels teus problemes de salut mental i a més també per si et jutgen o et rebutgen o t'estereotipen, clar, és un problema. Per tant, vam decidir parlar-ne íntegrament al número Estigma, primer fanzine d'Estat d'Ànim. Al número 2, Valor, parlem de què és la salut mental, com cuidar la salut mental, la depressió, la soledat no desitjada. Fem una entrevista a la psicòloga Marta Ferrer de com acompanyar una persona que pateix depressió, perquè no és senzill a vegades quan et trobes en una situació en què has d'acompanyar una persona que té depressió o té un altre problema de salut mental, perquè a vegades som sobrepaternalistes o de vegades no aconseguim ajudar aquesta persona, acompanyar aquesta persona en aquest procés de salut mental, que és un problema. Per tant, vam parlar amb la psicòloga Marta Ferrer perquè ens donés unes pautes i ens ajudés a acompanyar una persona amb depressió. El número 3, que era l'octubre, Estigma es va publicar al juliol, Valor a l'agost, Fora, que és el número 3, es publica a l'octubre, i Tirem la casa per la finestra, perquè és el mes de la salut mental, el dia 10 d'octubre és el Dia Mundial de la Salut Mental i ho volem celebrar. Per tant, agafem i fem un format completament diferent, agafem un A4, el fanzine és en A4, són 28 pàgines, clar, és gairebé duplicar el que estem habituats a fer, i el que fem és una mirada internacional, fem entrevista a professionals de salut mental d'Argentina, Austràlia, Xina, Myanmar, Moçambic, Sudan i Colòmbia, per mirar què passa en aquests països pel que fa a salut mental. Després també parlem amb la doctora Inés Niubó per fer una entrevista sobre els ingressos hospitalaris de l'Institut Pere Mata, i també hi ha una reflexió meva en primera persona sobre un ingrés hospitalari que vaig viure. Això seria el número 3. Número 4, que és el desembre, és Respira. Respira i trobem una entrevista a l'associació Víctimes d'Ara 29 d'octubre de 2024, perquè el que va passar a València va ser molt greu i va afectar molt la salut mental de moltes persones. Per tant, vam voler fer una entrevista en aquesta associació on hi col·laboren diverses persones. I també parlem sobre trastorns de conducta alimentària amb una entrevista a la URTA, la Unitat de Referència de Trastorns Alimentaris de l'Institut Pere Mata. Parlem de trastorns d'ansietat, parlem de musicoteràpia, hi ha un diagrama de musicoteràpia i salut mental, i també tenim un article que va sobre Nadal, perquè Nadal de vegades és fantàstic i la gent està molt
bé i se sent a gust i no té cap problema, però de vegades el Nadal pesa molt. Nadal es fa difícil per segons quines situacions personals estiguis visquent o de salut mental. Per tant, vam dedicar un article a parlar d'aquest tema. Aleshores, a febrer vam publicar Ombra. Ombra és un número que va sobre addiccions i salut mental, trastorn bipolar i planificació de decisions anticipades. Llavors, salut mental i addiccions vam parlar amb el Servei d'Addiccions i Salut Mental de l'Hospital Sant Joan de Reus. Vam fer una entrevista on van participar 5 professionals diferents del seu equip multidisciplinar. I bé, és el contingut del número 5. I finalment el número 6, Junts, que surt ara a l'abril, va sortir a l'abril, ha de sortir ara. Parlem de l'estigma, recuperem per acabar de completar la idea, el concepte d'estigma. Parlem de l'estigma en l'àmbit laboral i l'estigma en l'àmbit educatiu. Parlem també amb una parella, la Carina i el Medi, perquè a nivell de salut mental a vegades hi ha la creença que les persones no poden mantenir relacions interpersonals. Clar, abril és el mes una miqueta de l'amor, és el mes de Sant Jordi, i vam dir, doncs per què no posem una entrevista en què es parli de salut mental i relacions de parella. Llavors parlem amb la Carina i el Medi, que són un matrimoni, i ella té condició de salut mental, i ells ens expliquen una mica com viuen, com és la seva relació i com s'ho fan amb el tema de la salut mental. I també parlem de l'antipsiquiatria, que és un concepte és un moviment que neix als anys 60 i 70, també parlem de l'antipsiquiatria. I finalment parlem de la Federació de Salut Mental Catalunya. Aquests són els continguts principals dels 6 primers fanzins d'estat d'ànim. Què passa ara amb el segon any de publicació? Doncs que creixem i passem a ser una revista de salut mental amb uns continguts transversals on hi ha un blog científic, el blog científic on hi haurà línia de recerca en salut mental, hi haurà una secció de neurociència, hi haurà també una secció parlarem d'un trastorn, definició d'un trastorn, característiques d'un trastorn mental. Després hi haurà un bloc més aviat de vivències, vivencial, en què hi haurà una entrevista a una persona que pateix aquest trastorn, què li passa a aquesta persona, com viu aquesta persona. Després hi haurà un bloc artístic, perquè per nosaltres, per estat d'ànim, l'art és bàsic, és una eina de treball, és una eina de terapèutica molt gran. Parlem de literatura i salut mental i parlem també del relat. El relat serà un relat de creació artística, de creació literària, d'un usuari també de salut mental. I després hi haurà un bloc comunitari en què parlarem d'un moviment comunitari i parlarem també, hi haurà una secció que és el còmic del Lluc, el Jan i el Marc, que és un còmic, que és una secció fixa de cada fanzín, que són 3 persones, 3 nois que viuen junts i que els hi passen coses, doncs els hi seguiran passant coses en aquesta nova temporada. Com a secció fixa també mantenim el Que s'hi cou, que és una activitat de final de la revista que resumeix una mica o fa pensar una mica en el que s'ha explicat en el fanzín, en la revista. I com a seccions noves tenim neurociència, tenim literatura i salut mental, tenim el relat i tenim la línia de recerca, o sigui, el contingut és molt més ampli i podrem tenir una mirada molt més transversal, una mirada molt més integral de la salut mental i oferir informació des de diferents àmbits, la qual cosa fa créixer el contingut i el valor de la revista. A més, hem fundat un comitè editorial constituït per 6 membres, la doctora Elisabet Vilella, el doctor Martí Llaurador,
l'Alexandra David Lacambra, la doctora Mònica López, doctora en Filologia, i Sebastiano Alba i jo mateixa. Entre tots col·laborarem per crear aquesta revista ja de salut mental, ja més consolidada i amb molta més contingut, perquè passem de tenir 28 pàgines en A5 a 32 pàgines en A4. És gairebé el doble, és més del doble. Per tant, hi haurà molt d'espai per parlar de salut mental, que és el que ens interessa. Llavors, això és el tema de l'estat d'ànim de la revista. I tenim també el tema de l'associació. Associació, estat d'ànim, cultura i salut mental. Per què? Per què una associació? Per què creem una associació? Doncs perquè volem teixir comunitat. Volem volem fer activitats, tallers, volem fer trobades, volem contactar amb aquests subscriptors que reben la revista i que estan interessats en el món de la salut mental, perquè si hem parlat, per exemple, al número 2, a valor de la soledat no desitjada, una manera de combatre la soledat no desitjada és oferir activitats, és oferir tallers, és intentar parlar, escoltar amb persones que tenen interès en salut mental, siguin primera persona o siguin persones interessades que acompanyen, que viuen i que volen saber més sobre salut mental. Aquest és l'objectiu de l'associació. L'associació Estat d'Ànim, Cultura i Salut Mental. I no res, si us voleu subscriure o us voleu fer socis, és ben senzill. Simplement heu de entrar a Verkami, el projecte es diu Estat d'Ànim Connecta amb la salut mental, us passo l'enllaç, us passo el QR i és qüestió de fer una aportació. Allà està tot molt ben especificat, és molt senzill, és molt fàcil i res més. Per ser el primer vídeo d'aquest meravellós canal de YouTube, jo us he de dir que no he fet en ma vida res semblant, ni molt menys. El meu marit ha insistit en que és una bona idea i que val la pena fer-ho. Provem-ho. Provem a fer un canal de YouTube, per què no? Tampoc és tan difícil, suposo. L'any passat també vam fer una campanya a Verkami, vam assolir l'objectiu, va anar molt bé i vaig estar fent uns vídeos de difusió. Llavors, avui que comencem la campanya nova, per què no intentar obrir aquest canal de comunicació nou que és el YouTube. Proveu-ho, oida. Si us voleu subscriure, benvinguts sereu. I espero que vagi millorant amb el temps i que us sigui d'interès. Moltes gràcies per haver aguantat fins aquí si heu arribat i si no, doncs no passa res. Fins la propera!